Vale, a veure, Ginos és una empresa del grup Vips, vale? I ja portem bastant de temps amb aquest conflicte perquè bueno, és una empresa que contínuament està acomiadant gent, vale? Els fan signar ara mateix una clàusula addicional al seu contracte on els redueixen les hores de treball, on ells accepten, si la signen, que els poden traslladar a qualsevol centre d'Espanya i si no van cap allà, doncs serien acomiadats. Els fan signar una clàusula de disponibilitat horària del 100%, és a dir, els poden pues, gestionar la jornada laboral com ells vulguin, sense preavís, i tot això sota amenaces. Vale? Els agafen en un quartet i els diuen, si no signeu, aneu al carrer. Vale? Estem parlant de gent amb contractes de jornada parcial, estem parlant que volen deixar contractes de 10 hores, de 11 hores, que amb això la gent no pot viure, vale? I estan fent trasllat de centre que la gent no pot assumir. Llavors, nosaltres amb aquestes accions el que estem intentant és garantir una mica les condicions, que es respectin les condicions inicials dels contractes de la gent que hi ha ara mateix a la plantilla i evitar, sobretot, que no hi hagin acomiadaments. No, l'empresa és el grup Vips, llavors és un grup empresarial i té diverses empreses, que és Starbucks, són els restaurants Ginos, són la cadena de restaurants Wok, els restaurants Vips. Llavors és un grup empresarial enorme, que té beneficis però més que demostrats i que fa tot això al·legant unes suposades pèrdues que després, per exemple, fa uns dies van sortir al diari de l'Expansió dient que havien ampliat en 15 milions d'euros el seu capital. Llavors, s'estan acollint una mica doncs, a l'excusa ruïn de la reforma laboral, una mica doncs, per fer neteja de la plantilla que tenen i bueno, doncs, per tirar d'ETTs, per tirar de treball encara més precari del que ja tenen. Really? A veure, la reforma laboral, l'efecte que té principalment és l'abaratament de l'acomiadament. Vale? Els empresaris ara mateix poden despedir pràcticament sense donar un motiu. Llavors, l'acomiadament és pràcticament lliure, és pràcticament gratis i amb això el que s'està aconseguint és pues tirar d'obra, de mà d'obra molt més precària. Per què? Doncs perquè tenim 6 milions de parats que s'han d'acollir a qualsevol oferta de treball si realment volen treballar. I també doncs, està servint una mica per desunir una mica l'esperit que hi havia o la consciència de classe. Per què? Doncs perquè cadascú tira doncs, per lo que pot. Vale. Ara mateix totes les empreses estan segmentades, tenen la plantilla segmentada en els que cobren una cosa, els que cobren una altra, els que tenen una categoria, els que tenen una altra. Llavors no hi ha unió i per això pues, es poden fer escabetxines com la que es fa ara mateix al grup Vips. Nosaltres ens organitzem a través de les seccions sindicals. Utilitzem aquest model perquè el model, per exemple, dels comitès d'empresa és un model molt rígid, vale? Que abarca un marc molt concret de persones dintre de l'empresa. Les nostres seccions sindicals és un model molt més flexible, molt més dinàmic, i el que intentem fer amb elles és fer partíceps a tota la plantilla del que fem. Que ells prenguin les seves decisions, que si s'ha de fer algun acte com aquest, que han vingut treballadors de la pròpia empresa, que siguin els primers que participen. I això és el que realment fa que tinguin consciència dels problemes que tenen i de com solucionar-los. Jo crec que és l'única manera, realment. Ara, ens veiem obligats a venir aquí a les portes de l'empresa, primer perquè l'empresa no vol parlar amb nosaltres. Nosaltres tenim delegats sindicals reconeguts per la llei, però no reconeguts per l'empresa. Llavors no podem accedir a l'empresa per parlar, per donar-li les nostres alternatives, per exemple, les nostres solucions. I després també doncs, perquè
a les empreses els hi fa una mica de por que realment partícips als treballadors, no els hi agrada, els hi fa por. Per què? Perquè ells amb el seu marc doncs, tenen la plantilla doncs, una mica controlada i amb actes com aquests, per exemple, doncs, no controles el que vol la plantilla, no controles les reivindicacions que poden arribar a fer i això no els hi agrada. Llavors, creiem que és bo que se surti al carrer, és hora d'estar al carrer. Vale? Avui mateix, quan estàvem parlant, la gent que estava passejant per aquí esperava i escoltava i deien que sí amb el cap. Nosaltres fem això no perquè diguin que sí amb el cap, sinó perquè la propera vegada es posin amb nosaltres aquí a la porta i siguin ells els que també li diguin a aquesta empresa o a qualsevol altra que no tenen vergonya. Llavors és una mica crear consciència dintre de l'empresa, però també crear consciència dintre de la societat. Really? Pues la CNT és un sindicat anarcosindicalista. Ara mateix és l'únic sindicat de l'estat espanyol que no es regeix per la representació unitària, és a dir, que no participa a les eleccions sindicals. I és un sindicat històric que es va fundar el 1910, vale? I que en el seu moment va aconseguir doncs, arreplegar tota la classe treballadora i que va aconseguir que tota la classe treballadora s'organitzés i una mica doncs, va prendre les rendes de la seva vida laboral. Ara mateix doncs, intentem una mica doncs, traslladar l'esperit que van fer els nostres companys, pensar que moltes de les coses que tenim avui i que pensem que han estat sempre, doncs les va aconseguir la CNT, la jornada de 8 hores, el dret a una baixa laboral, el dret a les vacances remunerades, tot això ho va batallar la CNT i ho va guanyar. I ara ho tenim com algo que hem tingut sempre i va costar molt. Per això posem tant d'èmfasi en lluitar pels drets, perquè es van lluitar una vegada i ara el que hem de fer és defensar-los, no tornar a reconquerir-los, perquè ja els tenim. Hem de pensar que aquestes empreses són empreses que tenen beneficis bestials i que aquests beneficis, curiosament, no repercuteixen en el benestar laboral dels seus treballadors. Hem de saber que, per exemple, els treballadors de Starbucks, concretament, són una de les plantilles més precàries de totes les que hi ha. Si nosaltres venim a consumir aquest establiment, els preus són abusius. Són preus que la major part de la població no es pot permetre. I, per contrapartida, els treballadors són els que menys cobren, potser, o uns dels que més cobren. Llavors, empreses com aquesta treuen els seus beneficis precisament de retallar els beneficis o els drets de la gent de la seva plantilla. Llavors, nosaltres pues, el que demanem és que, si se'ls ha de fer mal, perquè és l'únic llenguatge que ells entenen, és atacar directament els seus beneficis. Que els seus beneficis siguin menys, perquè no els hi podrem treure, però que siguin menys. És el que amb ells realment els hi fa mal. Que estem aquí al carrer, els hi molesta, però si no li toques la butxaca, no, li estàs fent mossegades, no li estàs fent mal. Really? A veure, nosaltres, en totes aquelles empreses en les que sabem que no es respecta els drets de la gent que hi treballa allí, sempre cridem al boicot. Per què? Doncs per això, perquè és la manera que tenim de fer mal a les empreses. Només entenen aquest llenguatge. Llavors, també hem de pensar, perquè hi ha molta gent que pensa que bueno, però és que llavors hi haurà gent dintre que són treballadors i que també els afectarà si hi ha pèrdues. No. Els únics que perden són els que tenen els beneficis, que no és la gent que està aquí al mostrador. Llavors, s'ha de boicotejar aquestes empreses, evidentment. Se'ls hi ha de parar, és l'única manera que tenim de parar-los. I potser és una manera molt contundent, però és que la nostra resposta ha de ser igual de contundent moltes vegades que l'atac que patim.
Home, hem de partir de la base, no?, que els pactos de la Moncloa, el que va ser quan va sortir el, pues, el sindicalisme i el sindicalisme vertical, es va fer precisament per controlar, vale? Va ser un invent que va tenir en aquell moment l'Estat per controlar la classe treballadora. Va dir, bueno, pues, el que volem és triar nosaltres amb qui parlem per no haver de parlar amb els treballadors. Llavors, amb això que s'ha aconseguit, pues, paulatinament els treballadors hem tingut el gran error d'acomodar-nos una mica en el delegacionisme, de dir, bueno, ells ens representaran, ells ens defensaran, i una mica per deixadesa nostra i també per acomodament de les persones que han estat pues, delegats d'aquests sindicats. Ara mateix tenim un panorama que la gent està desencantada amb el sindicalisme, perquè realment el sindicalisme oficial no ha fet res, i el poc que ha fet ha estat per vendre els treballadors. Ens estem trobant un panorama en què, per exemple, els mateixos sindicats com Comissions i UGT han fet eres a les seves pròpies plantilles. Llavors això demostra que estan una mica empapats de la filosofia del sistema capitalista. Hello!